Les paraules sempre s'han arremolinat al meu voltant com flocs de neu, totes delicades i diferents, i totes se m'han anat fonent, intactes a les mans. La Melody té una memòria fotogràfica excepcional. El seu cervell és com una càmera que sempre està gravant. Sempre. És probablement la nena més llesta del seu institut, però ningú no ho sap.